Si estàs veient aquest vídeo és perquè eres un pacient del centre que sofreix pèrdua d'equilibri. I ara anem a explicar com serà el tractament al centre. El primer i principal és la valoració de com és la teva casa, si és necessari utilitzar qualsevol ajuda tècnica, com per exemple l'andador o una crossa, i si no és tan greu el problema d'equilibri, sempre estar amb algú o inclús ajudar-te de certes instal·lacions de casa, com per exemple les parets o les baranes, per evitar que pugues caure. Això depèn de quina siga la causa de la teva pèrdua d'equilibri, encara que en molts dels casos sempre és important suplementar l'activitat o el treball d'equilibri amb treball de força, amb treball de potència i amb treball cardiovascular, ja que s'ha demostrat que tot això pot afavorir la nostra resposta de reacció davant una pèrdua d'equilibri o inclús millorar l'equilibri a la marxa pel carrer. En aquest cas, l'ideal seria anar sempre acompanyat fins que des del centre et donem les instruccions o les pautes o creguem que ja estàs preparat per a realitzar un trajecte pel carrer sol. Abans d'això, sempre acompanyat o amb alguna ajuda, com és, per exemple, l'andador o una crossa. Depenent de la causa de l'equilibri i la gravetat de la qual estiguem parlant, seran un número de sessions o un altre. Per exemple, si una persona que sols caure de manera repetitiva, també s'haurà de treballar la caiguda i com alçar-se, per tant, les sessions seran més a sovint. Si una persona que és una xicoteta pèrdua d'equilibri, podem donar-te treball per a casa per a que pugues anar fent de manera independent i no hagis de vindre sempre al centre a treballar. És important que sapiguem que aquest problema no és un problema invalidant i, per tant, no hem de tractar al pacient com si fos una persona inútil. El que hem d'intentar també és posar-nos al seu lloc, intentar facilitar-li al seu dia a dia el màxim possible en certes situacions i acompanyar-lo en el seu procés, ajudant-lo a fer el treball, acompanyant-lo quan tinga dificultats i afavorint que vagi fent coses a poc amb més independència. Moltes gràcies per haver vist aquest vídeo. Ja sabeu que ens trobem al Centre de Fisioteràpia La Trobada. Esperem que vingueu i ens veiem.